als carrers de Benifaió per informar-nos d'un fet realment sorprenent. Estem al·lucinats i és que alguna cosa està passant. Veïns d'aquest poble asseguren haver vist una estranya criatura que sembla estar embogint a la gent. Ha invadit comerços, escoles, instituts i fins tot l'Ajuntament. Un veí de la localitat afirma que els mestres, professors i educadors estan com hipnotitzats.